L'octubre del 2014, el Parlament de Catalunya va aprovar la llei per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. Una llei que suposa un pas endavant perquè es pugui viure la diversitat sexual i afectiva en plena llibertat a Catalunya. En aquest context, l'Ajuntament de Barcelona ha elaborat el Pla Municipal per la Diversitat Sexual i de Gènere 2016-2020. Aquest pla estableix unes 200 mesures en àmbits com l'educatiu, cultural, esportiu, de la comunicació, de la salut o de l'ordre públic. El seu objectiu és prevenir situacions de discriminació i assegurar l'exercici efectiu dels drets del col·lectiu LGTBI. El pla articula les polítiques públiques de l'Ajuntament de Barcelona per reforçar els circuits de prevenció de la LGTBI-fòbia i la detecció i la denúncia de situacions de discriminació, així com la promoció dels drets de les persones LGTBI per contribuir a una societat més plural i diversa. L'acrònim LGTBI aplega grups socials que presenten diferències internes. Quan es parla de col·lectiu LGTBI, es vol designar el conjunt de persones que no responen a la normativitat del sistema sexe-gènere pel que fa a l'orientació sexual, la tendència d'una persona a sentir atracció sexual per les persones del seu mateix sexe, de l'altre, de tots dos, o que no sent cap atracció sexual. La identitat de gènere. És el sentiment de pertinença a un gènere determinat, independentment de les característiques biològiques de naixement. La intersexualitat. Les persones intersexuals són aquelles que neixen amb una anatomia reproductiva o sexual que no sembla encaixar en les definicions típiques de masculí o femení. Amb aquest pla, l'Ajuntament pretén implicar els treballadors i les treballadores públiques perquè incorporin la diversitat sexual i de gènere en les pràctiques diàries. I així, impulsar una administració més inclusiva que doni resposta a les necessitats i als interessos de la ciutadania.